Hola, bon dia a totes i a tots i feliç confinament. I bé, tenint en compte aquests dies que passem tancats a casa, avui volia parlar una miqueta del tema de l'ergonomia. Entenem que l'ergonomia és una disciplina científica que treballa per optimitzar i evitar lesions tant físiques com psicològiques, evitar el que podria ser afectacions tant físiques com psicològiques en l'entorn de treball o en el treballador. Concretament, jo com a fisio volia donar unes petites recomanacions a l'hora de fer teletreball o treball a casa o una miqueta les postures que mantenim tots aquests dies que no podem sortir de casa i estem una miqueta obligats a estar... estem confinats. La cosa és la següent. En l'entorn de treball sempre va bé que tinguem tot el nostre cos com màxima superfície de recolzament. Això vol dir que sempre buscarem una cadira que ens permeti tocar els peus a terra. D'acord? Al final adjuntarem amb aquest vídeo una imatge en el que es veu un croquis una miqueta de com hem d'assumir la nostra postura. Però seria quelcom molt senzill i ens ajudarà a la comoditat. Hem de tindre en compte de ser una cadira que ens permeti una flexió del genoll de 90 graus, que els peus sempre estiguin tocant el terra i que no ens apreti molt la zona del popliti, que seria la zona de darrere del genoll. Després, aquesta cadira també ens ha de permetre poder-nos tirar cap enrere i permetre'ns un recolzament a nivell lumbar i a nivell de l'esquena que sigui còmode. D'aquesta manera mantindre una miqueta la verticalitat a la nostra posició de sedestació. Un cop hem escollit la bona cadira, sempre podeu pensar que si no toquen els peus a terra es pot posar alguna alça o fins i tot es pot treballar des d'agafar enciclopèdies o algun llibre d'aquests que ja no es fan servir avui dia i te'l poses sota els peus, més que res per tindre aquesta zona recolzada. Després és molt important que a l'hora de treballar amb una pantalla, un ordinador, que és el més habitual que fareu aquests dies, les espatlles i els colzes respecte a la taula han d'estar relaxats. Haig de poder relaxar les meves espatlles i fer un angle de 90 graus amb el meu colze a la vegada que estic recolzant el pes dels meus braços, els meus avantbraços en aquest cas, a la taula. Estaré en una posició recta i tindré els braços còmodes. Què hem d'evitar? Tindre una taula molt alta, que ens mantingui les espatlles molt aixecades, o molt baixa, que el que ens obligui és treballar una miqueta d'erectors per mantindre aquesta postura còmoda. Sempre hem de buscar el descans total del cos. I finalment la pantalla, que en molts casos, com treballem en ordinadors normalment, la pantalla ens queda molt baixa i hem d'intentar posar una pantalla alta. Si fora el cas que ens ho podem permetre, el monitor, i tenim un monitor o una pantalla, encara que tinguis un portàtil a casa, jo recomanaria endollar-lo a un monitor i aquest monitor posar-lo sobre un parell o 3 de llibres perquè ens permeti una visibilitat de la pantalla que ens quedi a nivell dels ulls amb l'esquena recta. D'acord? Aquestes serien una miqueta les claus per poder mantindre un entorn de treball aquests dies que estem tan confinats, evitant màxim les lesions. I després una coseta molt important, i és que volia entrar una miqueta en la filosofia aquests dies. La gent estem fent molts exercicis a casa perquè estàs tancat, llavors veus ocasió per fer activitat física i tal, però hi ha una cosa molt important i hem de diferenciar una miqueta el que és el moviment del cos amb l'activitat física. Si l'únic que fem durant el dia és aquella hora d'esport, de mirar-te un vídeo, fer un workout o fer un ioga o fer un pilates, està molt bé i és molt necessari aquests dies, però no ens ajuda en la mobilitat del nostre cos si després ens passem la resta del dia asseguts al sofà o asseguts a una cadira. Llavors la pista una miqueta és anar-se'n aixecant cada horeta, aixecar-se'n i que siguin 5 minutets a fer alguna cosa. Què vol dir? Tu te tires en el sofà i et poses a veure La Casa de Papel. Doncs entre capítol i capítol, que t'entren molts capítols, perquè a tothom li enganxa molt aquesta sèrie, o qualsevol tipus de coseta que estiguem asseguts, t'aixeques a buscar un gotet d'aigua, t'aixeques a fer-te un cafè, però tot sigui aixecar-se i moure's una miqueta. És important la mobilització del cos aquests dies. Una mobilització normal, natural, no cal forçar. Que després tu, durant el dia, vols fer 1 hora d'activitat física, 2 hores, el que tu vulguis, perfecte. Però sí que s'ha de mantenir una miqueta aquest moviment constant del cos.
Això ens ajudarà una miqueta a que el nostre cos no es quedi encarcarat i després tinguem totes les patologies que van associades a aquesta quietud. I bé, una miqueta aquesta és la meva aportació que volia fer de cara al confinament i que sigui més lleuger per a totes i a tots. I res, molts ànims i ens seguirem veient. Salut!